Que ganso, que es veu el sol, eh? Sí, és preciós. Més preciós ets tu i ningú te diu res. Sí, clar, la culpa és meva. Jo també t'estimo moltíssim. Sí, ara dissimula. Tonteries, n'està movent la càmera. Perquè ens estimem, home, i el sol ja ho sap. Sí, per això s'amaga. No s'amaga. S'amaga per nosaltres, però surt per l'altre costat, que és l'altre tall de món. Som nosaltres que ens movem. És maco, eh? I aquella taca que veig al mig, què collons deu ser? Es veu una taca al mig? La veus o no? Que no sigui un núvol a davant. Hòstia, però està sol, just al mig del sol. Que no sigui aquella taca negra que el sol té. Una manxa solar? Sí. No, no crec que la veiéssim nosaltres. Deu ser un núvol. Hòstia, si no, porto unes ulleres que... Collons. Cagaté. Sí, jo també les veig. A los del vídeo, vemos una mancha solar, pero no lo tenemos claro. Mira que és maca. A veure, hòstia, t'imagines que sortís al rayo verde? No. Què? No, home, no. Què, no, home, no? Collons, però si és una novel·la de Julio Verne. No, home, no. El rayo verde és quan es posa el sol... Mira com baixa el sol, mira, tu mira com baixa el sol. Mireu el vídeo, en comptes d'escoltar-nos a nosaltres, hòstia. Això és el núvol, carinyo, que va baixant. Veus que el que queda igual és un núvol. Que sí, que ja ho sé. Que guapo. Mira. Doncs, segons el Julio Verne, que diuen que és veritat, jo no ho sé, que quan es posa el sol, l'últim puntet directe de sol envia un rayo verde cap a l'espai. Es veu que rebota amb el mar o el que sigui i es veu com un rayo verde. I hi ha una novel·la d'en Julio Verne que es diu El rayo verde. Mira, falta poc. Ay, que aparece el rayo verde. Ay, que aparece el rayo verde. Espera. Calla. Flap. Pues no hay rayo verde. Ole. Gracias. Espera, que me mareo. Espera. I aquesta és la nostra primera posta de sol a Tenerife.